Avui en temps d'entrevista a la primera columna saludem a Toni Gilabert, i és el president del Consell Comarcal del Baix Ebre. Com va, Toni? Bé, tot molt bé. Content d'estar aquí en Barus una vegada més. Bueno, unes setmanes on els Consells Comarcals han sigut titulars, també tot, sobretot al voltant de la gestió dels residus del Copate, la crisi que hi ha hagut, sobretot en aquesta amenaça de vaga, bueno, una situació que sembla que almenys s'ha reconduït, però bueno, d'alguna manera ja s'ha aquí també entre alguns consistoris per com hauria de ser la gestió de l'òrgan de governança del Copate. No sé què en pensa el president del Consell Comarcal del Baix Ebre. Bé, el Copate està, té diferents problemàtiques que estan en vies de solució. Estem desencallant problemes, podríem dir que eren ja endèmics, des de, que s'arrasen quasi que des de la creació del Consorci, i que aquests problemes s'han vist agreujats ara per diferents motius, però sobretot també perquè ja s'ha acabat la fase 3 de la Boca del Mas, no té més capacitat i s'està esperant a començar la fase 4, i és un fet que ens obliga ara temporalment a anar a abocar escombraries a la Boca de Tivissa en tot l'increment de cost que això repercutix en els diferents ajuntaments consorciats. Al final, principalment me quedo el Copate, que sí que ja tenim els objectius clars cap on hem d'anar. S'han anat fent diferents reunions fora dels focus mediàtics entre alcaldes, consells comarcals, Copate, per desencallar aquests temes, i sí que un dels problemes principals que ara estem, que és este de la Boca del Mas Barberans, és la solució, la clara solució, que és ampliar la fase 4 i que vagi de la mà d'una planta de triatge. Jo sóc un ferm defensor del Copate, és un consorci que té molt de recorregut, agrupa, és l'únic consorci que agrupa les quatre comarques de l'Ebre, treballa en diferents àmbits de les quatre comarques, i és un consorci que s'hauria de potenciar. Ha crescut, és un problema que té, que ha crescut molt en recursos, ja ha fet molts de projectes, i li falta múscul, li falta gent tècnica per desenvolupar tant de projectes que ha anat agafant. Ja té reptes importants per davant. Ara hi ha una part molt important dels fons de transició nuclear que van destinats al Copate, i sobretot a la marca Reserva de la Biosfera, que s'haurà de gestionar des del Copate, i per això és molt important que tots anéssim a una per a enfortir el Copate i poder desenvolupar projectes tan importants per a les nostres Terres de l'Ebre. En clau de Consell Comarcal, el passat divendres en el ple es va ratificar la subvenció de gairebé 1,5 milions d'euros en polítiques d'ocupació i formació. D'alguna manera, el Consell Comarcal continua en aquesta línia, no?, d'apostar per aquests projectes de donar feina o d'inserir personal, sí, sí, al món laboral. Com bé dius, este passat divendres van fer el ple ordinari del mes de setembre, i un dels punts més destacats va ser la ratificació de diferents subvencions de programes que tenen per missió dos clars missions, no? La de formar i ajudar a gent d'aquí de l'Ebre a insertar-se al món laboral. Tenim ja un programa singular molt interessant, que és per insertar gent en discapacitats, i també hi ha programes diferents com el de la primera ocupació, i algun programa més per a gent que sense cap tipus de discapacitat, però per ajudar-los a trobar la seva primera feina. I també hi ha una part important en el projecte Comarques, que va destinada a l'acompanyament, sobretot, de les empreses, dels emprenedors, de les pimes i de les empreses més consolidades d'aquí de la comarca del Baix Ebre i de les Terres de l'Ebre, per fer-los un acompanyament, assessorar-los i ajudar-los a ser més productibles i a créixer d'una manera més equilibrada. Va tot relacionat, va relacionat, és l'àmbit de la prospecció d'empreses, detectant necessitats, i després els donem solucions, que la majoria de cops les necessitats que fiquen damunt la taula les empreses és la falta d'usuaris, de gent preparada i formada per a treballar. I per això lliguem els dos àmbits, empresa en inserció i formació. D'altra banda, hi ha projectes d'interès del Consell Comarcal. Un dels més destacats és de més de 1,5 milions d'euros en la connexió de la Via Verda del Carrilet entre la zona d'Amposta, no?, a l'altura del pont penjant d'Amposta.
L'altre dia en parlàvem també en Lluís Agut, en el president de la Terra Alta, de la importància, no?, de la Via Verda per a la Terra Alta i en aquest cas per al Baix Ebre, donant continuïtat sobretot per la part més del Taica. Sí, sí, és el projecte turístic més potent que tenim com a Terres de l'Ebre, el cicloturisme. És un tipus de turisme que va en creixement, té molt de valor afegit i s'ha de potenciar. Mira, este, el proper dilluns, el dia 8, firmem ja el contracte d'inici d'obres dels pels 2 quilòmetres que uniran l'actual tram de Via Verda del carrer de la Cava fins al pont d'Amposta, que serà una realitat abans d'acabar l'any, i ja es podrà també, donarem a través del pont d'Amposta, s'unirà a l'Eurovelo, que és este carril bici que va per tota Europa, i també lligarà en l'important obra que s'està fent de la Val de Zafán, que és este carril bici que va de Roquetes i acaba a Sant Carles de la Ràpita. Molt bé. I a banda d'això, també un altre dels projectes són les plantes depuradores, no? Al mes de juliol se va anunciar el projecte constructor de la depuradora de Paüls, se va signar un conveni per construir aquesta depuradora a Paüls, un conveni amb l'Agència Catalana de l'Aigua, i ara també s'està començant en el projecte per a una depuradora nova a Aldover i Xerta. Seran al final una quinzena de depuradores a la comarca. Sí, sí, és un dels projectes que té l'ACA. Nosaltres tenim delegades competències en quant a la gestió de les depuradores, de les edars del Baix Ebre, i sí que és un projecte que ja ve de llarg, el d'Aldover-Xerta. Actualment s'està portant a terme ja les expropiacions, s'estan acabant les expropiacions, i a final d'any serà difícil, però a començaments del 2025 ja començaran les esperades obres d'aquesta depuradora. I l'obra és una obra important, la d'Aldover-Xerta està valorada en 3.300.000 euros, i també per un import similar, algo més de 3 milions d'euros, el projecte tirat endavant, que és el de Paüls. Aquí ja tenim aprovat el projecte de la EDAR i ara estem esperant a la signatura per part de l'ACA del conveni que ja pugui fer que aquestes obres de la EDAR siguin una realitat. Bé, en definitiva, obres importants en quant als reptes mediambientals, que al final també ens trobem en una situació a les Terres de l'Ebre complexa pel que fa a problemes de sequera, etcètera, i bé, tot el que siga poder recuperar aigua d'alguna manera sempre és important. Sí, sí. És un projecte important i és un repte que tenim com a societat, sobretot l'aprofitament de l'aigua. Aquí, per sort, és un recurs que no ens ha fet falta mai, tenim el riu Ebre al costat i inclús quan tens un recurs tan ric no s'acaba fent un bon ús. Ara hem vist en aquests anys que ja portem de sequera importants que l'aigua és un recurs molt important i que l'hem de cuidar i l'hem de gestionar bé. Per això l'ús de depuradores és molt important perquè també ara l'aigua depurada se retornava al medi ambient, però ara s'està treballant ja per a fer tractaments terciaris que l'aigua que surti des de depuradores tingui més bona qualitat i es pugui reutilitzar per a indústria, per a usos agrícoles, etcètera, etcètera, etcètera. És un repte important que tenim per davant. Toni Gilbert, també és el portaveu d'Esquerra a l'Aldea. Bé, parlem una miqueta de política municipal perquè, bé, al poble hi ha numerosos projectes en marxa. No sé com veieu des del grup d'Esquerra tot aquest inici d'obres a l'Aldea. Sí, bé, l'Aldea estic com a cap a l'oposició i estem fent la feina que ens va manar la gent, que és la de fiscalitzar l'equip de govern. Realment sí que s'estan veient canvis des de la gent, sobretot des de fora, l'Aldea que està progressant, s'està fent moltes obres noves, però el que la gent de fora no observa i sí que m'ho donem compte la gent del poble és que es fan moltes obres noves. Més que res són obres que no solucionen cap dels grans problemes que tenim com a poble, sinó obres de cara al lluïment del propi equip de govern,
i que tampoc i no s'està invertint res en manteniment. Tenim s'inverteix molta obra nova, però no s'inverteix res en manteniment. Tenim, de fico exemple, els parcs infantils, fa 5 anys que no es fa cap inversió. Els polígons industrials els tenim deixats i els tenim bruts. Falten urbanitzar nombrosos carrers del poble, carrers centrals que encara no s'han urbanitzat i no tenen serveis, i també la recollida de basures, estan els contenidors més bruts que mai, sempre hi ha molta brossa per terra, i són problemes que s'han d'afrontar, perquè és tan important invertir en obra nova com invertir també en el manteniment de tot allò que ja tens. I en clau de política general, en quin sector s'enquadra Toni Gilabert dintre d'aquest procés congressual que inicia Esquerra? Bé, el congrés el famós congrés del 30N, bé, jo, bueno, ara que ja s'han anat presentant candidatures i la gent va presentant projectes i veus cares, jo sí que jo sóc defensor, a mi m'agrada, jo crec en els lideratges forts en política, en lideratges carismàtics i gent en experiència. Jo trobo que Oriol Junqueras encara té recorregut, hem d'aprofitar també la seva experiència, la seva vàlua. Les enquestes que es fan aquí a Catalunya sempre surt el líder polític més ben valorat. I sí que es tracta, és important aquest congrés per a renovar i redefinir estratègies i ficar equips nous, però no hem de prescindir totalment de tota la gent bona que hi ha dins d'Esquerra, que hi ha dins de les diferents candidatures que s'han presentat. Hi ha gent molt bona i molt vàlida i que és molt apta per a tirar aquest projecte endavant. Però jo sí que crec que després de veure també el dissabte passat que va presentar a la gent que dintre en la candidatura d'Oriol Junqueras a l'executiva nacional, entre la que destaca una política ebrenca, que he tingut la sort de compartir projectes en ella i és molt vàlida i pot fer coses molt bones per al partit i per al territori. Jo sí que crec que la candidatura d'Oriol Junqueras pot ser la que ajudi a tornar a Esquerra a ser un partit capdalt i decisiu en la política catalana, ebrenca i nacional. Toni Gilabert, moltes gràcies per haver participat en aquesta entrevista, president del Consell Comarcal del Baix Ebre, i molta sort. Gràcies a vosaltres, un plaer com sempre. I a continuació fem una breu pausa i de seguida, després d'uns anuncis, saludem a Cristina Sanz per parlar de la campanya de vacunació de la grip i del Covid a les Terres de l'Ebre i a l'adjuntada d'assistència primària a les nostres comarques. Fins ara.